benvingut a la Japan Weekend. I hem vingut amb un personatge clàssic, amb el més estimat. Bueno, el personatge més estimat a Catalunya no. Per què és ell? Alguna vegada us heu preguntat qui és l'actor que hi ha darrere del Doraemon? Per què semblem la versió porno del Doraemon? Jo crec que és pel cos que tenim tu i jo. Oye, chico, estás viendo manga solo. Però jo tinc ganes, sí. Hòstia puta. Tu tens una operació de genoll, no? Hòstia puta. Adiós, però no. Sí. Vols posar-te els peus? És que quasi millor, perquè és que si no... A la teva edat ja és quan fas de tot. La meva mare s'ha apuntat a Zumba, per exemple. Isma, jo és que no sé per què no t'he enviat a prendre pel cul 40 vegades. El que no ha aconseguit ningú, us ho diràs tu. Això no ho ha aconseguit. Fora. De l'11, de la COPE... Clar, però tu penses, Ciro, que a la COPE estan acostumats a... Fer ridícul. No, però no. Treballar amb personatges de ficció. Ets imbècil. Mira, mira, una... Ciro, vale, una... Una... Una altra més. Dos... I una altra més. Un aplauso a Doraemon! Hola, hola. Que ens donin pel cul. Gilipollas, que ets, Ciro. Havia caído en una trampa de la que no podria escapar. Això es paga? Et convido un sashimi. No m'agrada el menjar japonès. No t'agrada la carn crua? Bueno, depèn. No, sí, no. Doraemon, eh? Doraemon. Marranote. Ciro, però clar, no agafis a nens que no et demanen fotos, Ciro, per favor. Aquella nena no t'ha demanat cap foto, Ciro. Ha passat... Que no veig, a més collons, hosti, jo què sé si em demanen fotos. Ha passat per allà un nen i el Ciro l'ha segrestat. Rebut, policia local, anem cap allà. Doraemon, aquesta imatge fa molt de mal a Catalunya, eh? Bueno, igual li dono idees al Florentino. Pot sortir de mascota. Nosaltres també tenim mascotes. Clar, per això t'ha dit. Nosaltres tenim el Piqué. No pot ser això. Tu què haràs de Ciro López? Un aficionado medio radical del Madrid. ¿Radical? Medio. ¡Doraemon! Se va a liar, gorda. ¿Qué ha dicho? A ver, ¿te puedes quitar la máscara, Doraemon? Me has dicho que era un poco radical. No, un poco radical. Novita, el Goblin. Liante. Et convido a menjar. Miro aviam si hi ha calçots. És temporada de calçots. Calçots, això sí, crus, eh? En salsa, mullant en salsa de soja. Salseta. Hola, ¿qué tal? ¿Podemos compartir comida con vosotros? Sí, vale. ¿Pots seure, tu creus? Espectacular. Se s'ha tirat. Prova. Mira, ja s'ha menjat. Hòstia. Sí, no et preocupis. Això entra millor amb una cervesa. Ah, molt bé, Ciro. Per què sembla que ha estat un plan de cruising que ha sortit bé, això? Què és això de cruising? Ja ho descobriràs.